col·loquem còmodament, alineats, alineades entre el cel i la terra. Sentim la connexió de les dues energies que ens donen vida. Ens disposem a respirar amb consciència. Observant aquest acte sagrat que és el que ens dona vida. Respirarem com si fos la primera vegada que respirem, amb il·lusió, amb un somriure interior de qui no sap què li espera, de qui no té experiència prèvia, de qui ha d'obrir un regal inimaginable. Inhalem profund aquesta energia d'il·lusió, d'esperança, i exhalem tota estructura mental, tota elaboració, tota creença limitant sobre qui som, sobre què hem de fer, com hem d'actuar. Exhalem amb tota la nostra intenció, tot el que ens ha limitat fins ara, tot el que érem, que no volem tornar a repetir. Aquesta il·lusió prendrem consciència de què estem fets, com si comencéssim ara una vida nova. I observarem de què està fet el nostre cos, de quins elements està fabricat. Observarem les cames, l'estructura més física que ens connecta amb la terra, amb la fisicalitat, la densitat. Observem els ossos, el pes que tenen les cames, el volum. I deixarem anar aquest volum
Sentim el relax quan sortim de la part més física. I sentim que som també aigua, que podem ser aigua tranquil·la, que ens ajudi a transitar camins diferents, més suaus. Sense angoixes, sense ansietat. Camins nous, diferents. Que el nostre caminar pot ser molt relaxant, gaudint de cada moment. Trepitjant suau, sense fer soroll, però amb valentia. Sentim que som aigua del mar perquè som sers del mar. Sentim la frescura de les cames de l'aigua a través de la sang, de fluids. I també som foc, som temperatura. Observem com podem tenir una temperatura tèbia per no cremar-nos, per no ser freds, insensibles. Sentim l'equilibri de la temperatura idònia. I sentim l'aire que envolta tots els elements, l'aire de l'espai. La volatilitat de l'aire. Un aire en moviment que equilibra tots els elements, que els hi dona vida. Que mobilitza. Inhalem profund aquest aire des de la panxa. Exhalem les cames. Observem el primer fins al cinquè chakra, fins a la gola. Observem que estem fets d'aquests 4 elements. Terra, físic, densitat.
estructura òssea. I amb molt de carinyo per la nostra estructura, nostra forma, relaxem. Donem repòs a la part més física, als nusos. També als braços. Observem que també som aigua, som aquosos, maleables, som líquids. I sentim l'aigua dels fluids del nostre sistema reproductor, vagina, digestiu, intestins, estómac, fetge, melsa, pàncreas. Tot és tou, perquè hi ha aigua. I sentim que som un oceà, que som mar. I respirem profund aquesta aigua, aquesta onada, aquests pulmons. Sentim com purifiquem aquesta aigua. Com li donem salut, transparència. Com li tornem la joventut del nadó que érem. Com fem olor de net, d'aigua brillant. D'aigua sense experiència. I ens ajudem pels esfínters per deixar anar tota toxicitat, tota aigua residual, exhalant profund. I sentim el foc com ens escalfa pel diafragma, pel plexe solar, com es connecta amb el sol central i agafa l'escalfor justa i necessària per no cremar-nos, per no ser freds. I sentim les emocions atemperades. I no sentim ni l'excés ni la carència.
som equilibri. Som un horitzó d'aigua plana. I connectem amb l'aire. Sentim els pulmons com s'inflen, com es desinflen. Com es netegen els nostres arbres interns, aquests alvèols que capten l'energia, com es refresquen. I com l'aire connecta els elements, els hi dona espai, lloc. I sentim que som espai. Que tot té un espai dins nostre. I que aquest espai és infinit, com ho és la nostra existència. Que no hi ha límits. Que la pell no és un límit de la nostra existència. Respirem la falta de límits que ens dona l'espai, que ens connecta amb l'espai exterior, que ens dona amplitud de mires, ens connecta amb la gent, amb la humanitat. Observem la cara, la part densa del cap, el crani, com es deixa anar, com es relaxa. Tot el sistema nerviós es desendolla. Per tornar-se a endollar després. Farem un reset. Desestructurem la ment, la densitat. Connectarem amb l'aigua, amb la part aquosa, amb les llàgrimes, amb les aigües del cervell, els dos hemisferis. Barrejarem les aigües, connectarem per trobar l'equilibri. Obrirem comportes.
sentirem la temperatura de la nostra cara, l'escalfor. L'aire com penetra, com oxigena el cervell, com li dona espai a noves idees, noves creacions. Noves virtuts, nous camins. Respirarem profund, observant aquest cinquè element que és l'èter, la caixa, l'energia que ens envolta de l'esperit que som. Sentim la infinitud d'aquesta energia que s'expandeix per tota la humanitat i els convida a començar de nou. Mica en mica anirem tornant al nostre espai, la nostra bombolla, plena d'energia, de salut, de plenitud. Contactarem amb el terra, amb la mare, contactarem amb la respiració conscient, conscients que sempre tenim una nova oportunitat. Cada respiració comencem de nou, una nova manera de fer. Mica en mica, quan vulgueu, anirem obrint els ulls per veure la vida que ens espera.